El dia 7 d'abril se celebra a Puig-reig el Beer Fest. És la seva quarta edició i aquest any serà com a protagonista Cal Cases, també una de les colònies entranyables del nostre poble. Tenim nosaltres el senyor Jesús Subirats, que és el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Puig-reig, i que ens expliqui una mica a veure aquest Beer Fest que hi podem trobar i a més doncs, que ens faci una mica de recopilatori de les 3 edicions passades i veure quina diferència hi haurà aquest any amb les anteriors. Jesús, bona tarda. Bona tarda. Bé, aquest any doncs, ha tocat a Cal Cases. Com tothom sap, el Beer Fest s'organitza a través de l'Ajuntament, però juntament amb una colla de gent de Puig-reig que el fan possible. Decidint a veure on es feia aquest any, es va mirar l'opció de poder venir aquí a Cal Cases, una colònia que està tancada i que normalment no s'hi pot accedir. I doncs sí, aquest any, el dia 7 d'abril, doncs durant tot el dia, es podrà venir aquí a Cal Cases. I sí que hi ha diferència amb els altres anys, perquè de la mateixa manera que hem canviat alguns elaboradors, doncs segurament tot el desenvolupament que hi haurà també serà diferent, perquè a Cal Cases el que fa és, doncs, té una singularitat que el que farà és donar-li un aire totalment innovador a tota la jornada del Beer Fest. Perfecte. L'entorn, esclar, el protagonista principal doncs, és la cervesa en aquest cas, però també un dels al·licients que té és que el bon temps de la primavera ajuda, no? Sí, sempre ajuda. L'any passat vam patir molt perquè va ser al revés. No ens va ajudar el primer dia que vam haver d'anul·lar i posposar, i llavors el segon dia també vam tenir problemes de pluja al matí. Aquest any tampoc no creiem que sigui un problema, i el que sí que volíem fer esment doncs, és que és un dia per gaudir de la primavera, però sobretot de conèixer i reflexionar sobre el nostre entorn i sobre tot el patrimoni que hi ha, perquè és una mica feina de tots. A vegades sembla que només sigui feina de les administracions i és feina dels privats i és feina també del poble, que per això es va inventar el Beer Fest, per donar a conèixer i sentir-se una mica propi doncs, espais que moltes vegades han caigut en desús. D'una manera festiva, prenent cerveses d'aquí a la vora i degustant també productes d'aquí a Puig-reig o de la comarca del voltant, dins un ambient de música festiva, però sempre en un ambient molt familiar. Llavors, és la festa per gaudir realment en família, perquè tothom s'hi pugui trobar bé i pugui trobar el seu lloc. Perfecte. L'organització, doncs ja deu fer dies que l'esteu preparant. Com ho teniu? Fa molts dies l'estem preparant amb moltes ganes i, evidentment, hi ha molt treball per tothom. Hi ha molta gent diversa, tota de Puig-reig, que el que fa és, en el seu àmbit particular, doncs aporta el seu coneixement a aquesta festa. Si no, d'altra manera, no es podria fer tant de publicitat com en molts altres aspectes. Doncs hi ha molta gent que treballa ja des de fa mesos doncs, perquè això pugui ser. I el resultat creiem que serà molt i molt interessant, perquè realment Cal Cases és una de les colònies realment molt, molt desconegudes, encara que la tenim a dins del municipi, a dins pràcticament del poble de Puig-reig, i que per la gent de la comarca i de fora doncs, coneixeran igualment un altre entorn que segurament mai hi havien estat. Correcte, un casc urbà industrial en aquest cas. I Jesús, ja per acabar, doncs, si volguessis dir unes paraules per convidar la gent, recordeu el dia 7 d'abril, la quarta edició del Beer Fest a Puig-reig, convidar tot el que ens escolta. Sí, jo crec que per què té tant èxit aquesta festa és perquè la gent de Puig-reig s'ho ha agafat amb moltes ganes i ja la posa al calendari sí o sí ja per venir. És una festa per realment convidar a gent, amics, a gaudir-la amb companyia, i perquè és familiar, perquè d'altres edicions que es fan a d'altres llocs de cervesa artesana només és molt cervesa artesana. Llavors aquí i és tot un pack, diguéssim, tenim el Sèquia que farà jocs per la mainada, llavors els pares poden estar tranquils, els avis també, tindrem un accés que no hi haurà problemes aquest any d'accés. Llavors, és un dia per gaudir del patrimoni i de bona cervesa i bon menjar
a Porreig. Doncs molt bé, bon profit i que gaudiu d'una bona festa, Jesús, i moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Merci, bon dia.